Nosaltres, o la manera en què jo entenc, això també és una manera molt personal, no? Un mystery és obtenir unes coordenades. Nosaltres, al final, el que fem és anar a un lloc amb unes coordenades. Per tant, el que aconseguim o hem d'aconseguir són les coordenades finals. Les coordenades finals, és a dir, estan repartides, hi ha un sistema a tot el món, de l'equador cap amunt, que és latitud nord, avall latitud sud, i de Greenwich a longitud est o longitud oest. I aquí va pujant en graus i punts. A les latituds que ens trobem nosaltres, és a dir, estem a latitud nord i longitud est. La majoria de coordenades són 7 números per la latitud i 8 números per la longitud. Això no vol dir que, per exemple, aquí podríem tenir 6 números per la latitud, perquè el 0 ho podríem obviar, i també 6 números per la longitud, perquè només deixaríem un. De fet, a tota Catalunya el màxim és el 3, a dalt. És a dir, la latitud màxima est és un 3, la mínima és un 0, és a dir, tota Catalunya està a la part est, és a dir, no hi ha cap a la part oest. I el número mínim seria un 1, no? Però és això, que es poden posar de manera més comprimida i després fins i tot, és a dir, el que aniríem a buscar, potser només són els graus i els decimals, o només els 3 últims, és a dir, això cadascú, cada creador de mystery el pot fer com vulgui, no? És a dir, o tota, o part, i de diferents maneres, no? Aleshores, per on comencem a mirar, no? És a dir, el primer que s'ocorreix, l'entrada és mirar la pàgina d'un mystery. Potser n'ha publicat un i intentarem resoldre aquí. No sé si no sabia. Si hi ha alguna cosa. I aquest és dels que només hi ha una imatge. Això és la Pineda. Això és la Pineda. El què, perdó? És la Pineda, els arbres... Sí, aviam, és el logo de la Pineda, però per no tenir problemes de que no el publiquessin perquè el logo era promocional, li he tret tot els... Demà estarà ja el logo i tot, és a dir, una vegada passat els filtres... Em permet una pregunta. Hi ha els multi i els mystery. I a vegades et confons com es classifica una banda o a l'altra, no? Amb el múltiple has d'anar a diferents llocs, que veus coses i que apuntes la pregunta que et demanen, no? I els mystery sovint hi ha de tota mena. D'una manera formal, un mystery o un multi s'ha de fer a camp, és en principi, és a dir, vas obtenint vas visitant diferents llocs, obtenint unes variables i al final arribes amb unes coordenades per les variables que has obtingut. Un mystery, en teoria, es podria resoldre a casa mirant les coordenades finals. Només hi ha una varietat que queda al cap, que són els bonus. Els bonus són una sèrie, que cada sèrie obtens un valor, i aquest valor després, amb una fórmula del bonus, és a dir, l'obtens. Aquest no pots portar-lo des de casa perquè has de fer-lo. Vindria a ser com una mena de multi, però no és un multi. És a dir, necessites haver trobat els anteriors. Un multi, en principi, són molts punts per aconseguir un bonus és al revés, és a dir, són molts catxers per aconseguir-ne un, és a dir, és al revés. És a dir, uns són punts per aconseguir un únic catxer i l'altre són molts catxers per aconseguir un altre. Però un mystery, en principi, es tindria de resoldre a casa. Si no, doncs, bueno, és un multi. Si algú vol parlar, és a dir, no em deixeu parlar tu parlar. Com es podria plantejar un mystery, no? És a dir,
Tot això que estic intentant seguir és una col·lecció de misteris que va publicar l'equip Ricky Lu, que es va publicar pel Mega, que eren el TBM, és que no recordo ni què volia dir. Curs bàsic de misteri. Curs bàsic de Jet Mystery, no? Aleshores ell ho va treure de... És una adaptació del puzzle Solving, que eren aquests, és dir, que aquí venen els mateixos, ell els va copiar estant a la guia de França, que són francesos, que estan en francès, però n'hi ha uns altres, aquí hi ha tota una col·lecció que algú ajuda. Jo m'estic passant, de fet, amb els que va publicar ell en català. Aleshores, aquí ell, amb una manera de fer un balanç del que sap, diu plantar 10 arbres perquè quedin en 5 files de 4 arbres cadascuna. Això, en principi, si deixen o si donen llibertat, arribes a que hi ha fins a 6 solucions possibles. Com es pot plantejar un misteri o com us el poden plantejar? És a dir, de moltes maneres. Es poden donar una relació de colors i números, que això en principi dius, i això què importa? Si això ho relacioneu amb l'art de Sant Martí, si l'ordeneu pels colors, ja tenim una latitud. És un exemple, és a dir, senzillet. Una altra manera de presentar unes coordenades, una sèrie de números. Quan es rasca una mica es veu que el 0x davant és una cadena d'hexadecimal. Després parlarem de la base. Aleshores, això, si ho passem a decimal, a base 10, podem veure que aquests caràcters són caràcters ASCII. I aquests caràcters ASCII al final ens porten en una coordenada. Els caràcters ASCII són, suposo que no sé, és tot com funciona l'ordinador, o tot d'allò, els que en principi són els normals, són els que van del 32 al 126, que és la part normal de caràcters ASCII. I us els poden donar amb decimal, amb hexadecimal o el símbol que és al final el que nosaltres treballem, o el que nosaltres entenem. La màquina entén amb hexadecimal. Si voleu, inclús fins i tot en binari. Una altra manera és codis de colors. És a dir, la resistència, curiosament n'hi ha 10, cada una té un color, i podem amagar també un d'això amb les resistències, no? RGB, és a dir, tenim els colors, el vermell, el verd i el blanc, i tota la combinació possible. Això pot portar infinitat de misteris. Jugar amb colors i tot això. Aquest és bastant més comú, és a dir, és agafar la lletra A, associar-la a l'1 fins a la Z, que són les 26. Les 26 lletres de l'abecedari agafades amb el llenguatge anglès, és a dir, nosaltres establíem la I en castellà, la L en volant, o fer-lo al revés, és a dir, agafar-la com a 26 fins a la Z1. I una altra manera també és reduir a un únic decimal, a un únic enter, una sèrie numèrica d'alguns números. És a dir, aquí ens dona el 123,456, si el sumem els 6 números dona 21 i encara podem reduir sumant el 2 més 1 i tenim un 3. Això suposo que ho heu vist perquè és bastant comú. És molt divertit perquè acaba que al final busqueu la il·luminació, és a dir, que busqueu possibles solucions o... Al final, sempre, a vegades sí que s'inventa alguna cosa, no? Un està basat en un altre i, no en fet. Aleshores, com podem arribar a solucionar-los o quines tàctiques? Les coordenades, obtenir les coordenades, normalment nosaltres treballem amb aquest format, però no és l'únic. És a dir, aquestes coordenades són les mateixes, el mateix
És a dir, la primera és en graus, l'altra és en format decimal, en graus, minuts i segons, i fins i tot, si estan bastant en desús, que són les coordenades UTM. Això, si ho mireu, és a dir, això ens ho donen aquí. Això són aquestes aquí. És això d'aquí, és a dir, les coordenades, i després teniu l'UTM, el decimal, i graus, minuts i segons. Aleshores, quan es publica un Mystery o quan tenim un Mystery, el Mystery està publicat amb unes coordenades origen i sabem per les guidelines de Geocaching que no pot estar més enllà de les 2 milles. Les 2 milles són 3 quilòmetres i alguna cosa, quasi 3 i mig. Aquí tenim un cercle amb un radi que sabem que el caché final està aquí, sempre i quan ho fem legalment. Aquí hi ha de tot, no? Però bueno, si d'això estan dins d'aquest número, d'aquest cercle, de les 2 milles. Això ens pot dir on està. Aquí a la Pineda, si voleu, que siguis catxers que estan a la vora del mar, sabeu que es restringeix molt el d'això, no? Perquè el mar, en principi, si no és un terreny 5, el mar no està. Per tant, és una manera, si voleu, d'aconseguir les coordenades o saber si anem bé o no anem bé quan estem obtenint una. Si dona molt en fora o dona a la Illa, no. No o sí. Perquè ja... No, exacte. És a dir, ja ara també, i és viable, per què no, que és publicar les coordenades i les coordenades finals te les donen dins del FCC. I tu pots obtenir unes coordenades i aquí n'hi ha, sense anar molt lluny, perquè n'hi ha algunes d'aquestes entre les coordenades i te les donen. Clar, amb això ja no tens l'ajuda de si vas bé o no, aquí l'has de resoldre sí o sí. Són maneres d'amagar també, no? De crear misteris. Però això no impedeix. És diferent. Aviam, una cosa és on està amagat, que aquí sí que són els 3 quilòmetres, l'altra són les coordenades que te les donen. És a dir, la coordenada que et facilitarà aquest punt final. Aquesta coordenada, doncs, potser està a Mèrit. La coordenada que tu fas per resoldre. És a dir, tu resols aquest Mystery et porta Eric a l'Índia, a França, allà on vulguis. I una vegada el temps la seqüència de la coordenada correcta, dins del geochecker te la dona. Això volia parlar al final, però bueno, sí, és pràcticament el que s'està fent ara des que va aparèixer el Certitude. El Certitude ara hi ha les 2 variacions, és a dir, obtenir coordenades finals o puzzle, és a dir, una combinació de lletres. Una combinació de lletres que pot ser una paraula, una frase, el que vulguis. Aleshores, una vegada dones amb ella, això és el que realment costa, depenent si és una frase. Si una frase pot ser emencial. Depèn de qui l'ha posat, com l'ha posat, si accents, no accents, majúscules i minúscules no, perquè no les diferencia. Però arribar al d'això final pot costar. Aleshores, com podem amagar coordenades? Com podem fer d'això? Sopes de lletres. Exemples, no? És a dir, ara són alguns exemples. Unes sopes de lletres, és a dir, aleshores, en funció d'on estàs situat, vas obtenint les coordenades, potser diuen 41, ABC, i per la posició tens el valor, no? Mots encreuats. No, espera, això és igual. Aquí arriba. Hi ha un altre tipus d'amagatalls que nosaltres en vam fer servir un, és a dir, de fet obríem la Megamind amb aquest, amb un caché de tipus trivial. I trivial, és a dir, de preguntes. Fan una sèrie de preguntes del que vulgueu. És a dir, nosaltres era la carrera del segle, doncs jugàvem amb el que aquí en castellà es deia els autos locos. I veníeu d'anar a buscar els cotxes i a partir dels cotxes obteníeu unes coordenades. Aquest no sempre estava circulat.
4, és a dir, això per la distribució de l'escenari. Hollywood, Los Angeles. Hollywood, sí, Hollywood. Sí. Vale, Hollywood. No sé, vam anar mirant... Si clicaves et portava, és a dir, aquí estava tot pensant. Els estudis Universal. Doncs aleshores és dir... No sé ni com. Bé, és igual, és dir, era per mitjançant preguntes, és a dir, cantants, música, pel·lícules, tipus trivial, no? Una altra cosa que podíem fer servir, o que també es pot fer servir, són jocs de paraules. Jocs de paraules... Aquest el vaig crear jo, també. Aquí hi ha un joc de paraules, és a dir... Abans se m'ha oblidat una cosa. És a dir, on podem... No fem servir aquest mateix. On podem buscar on pugui haver-hi solucions. Des de qualsevol lloc, és a dir, des del nom, aquí el nom ja diu alguna cosa. Des del nom de caixer, és a dir, aquí el que passa és que el nom de caixer i aquest juga a la mateixa d'això. A la mateixa lliga. A la part de la descripció, la llarga, la curta, és a dir, a qualsevol lloc, si voleu els atributs, n'hi ha alguns que juguen amb els atributs, si hi ha trecables, és a dir, un pot tenir un trecable i també pot donar una pista allà. I al final, a la part dels blocs. Des dels blocs, és a dir, es pot posar unes coordenades amagades, es pot posar un enllaç, moltes coses, no? Bueno, aquest, de fet, el que jugava era un joc de paraules. Ens va tocar, per sort, un codi GC, que és un palíndrom. Aleshores aquí, la història no la cuento, és a dir, per què va sortir això, no? Aleshores nosaltres el que vam fer va ser crear una frase, que és aquesta taràntula Raül. Això es pot jugar tant en català com en castellà, és a dir, no és jugar a l'accent, però tot el d'això estava pensat per fer-ho en català o en castellà. Al principi està presentat en català, però en castellà és exactament igual. Aquest anagrama es portava amb un palíndrom, és a dir, aquestes lletres ordenades d'una altra manera és un palíndrom, i aquest palíndrom es portava amb unes coordenades, que també eren palíndrom, però quan parlem de números són capicua, es diuen capicua. Això es portava amb unes coordenades capicua, que allà on està és on està el caixer, i aquí jugàvem amb aquestes. Estem jugant amb un anagrama, d'un anagrama passem a un palíndrom, i d'un palíndrom arribem amb un d'això, amb un capicua, amb unes coordenades capicua. Què més? És dir, el que he ensenyat abans, sopa de lletres, mots encreuats, això jugant amb paraules, jugant amb números ja vindran després. Si voleu preguntar, pregunteu, és dir, no... Aleshores, una altra manera que podem fer servir per amagar coordenades és amb números, o jugar amb números, jugar amb sèries, jugar amb constants. Aleshores, hi ha un de molt famós, és el número pi. El número pi és una seqüència de números infinita en la que no hi ha manera d'obtenir-li una raó coherent, però podem aconseguir coordenades. Per aquí, si rasqueu una mica a internet, és dir, trobareu el que vulgueu. És a dir, aquest és una manera de jugar amb el número pi. La latitud que estàvem jugant era aquesta d'aquí. És a dir, jo això, als 41 graus, 7 minuts, 438 dècimes, és a dir, jo puc mirar si estan dins de la seqüència del número pi. I sí, són. És a dir, estan dins de la posició 4.803.932. Podeu intentar aconseguir-les totes, potser
Aquí, aquest no sé si són 200 milions de posicions o alguna cosa així. Aquí podeu aconseguir la coordenada que vulgueu o a partir de quina posició. És a dir, normalment, si us donen el misteri, us diran aquesta posició d'aquí. Aquesta té les dues maneres d'aconseguir-ho, no? Si jo dic que avui els 10 dígits que hi ha començant amb aquesta posició, em diu que 41.07.438. La web aquesta se n'oblida del 3, és a dir, de valor sencer. Només compta els decimals. Els 4.800.000 és començant pel 14. El número aquí, és a dir, aquí hi havia un que ja està arxivat, que era de l'Enxeri. Era bastant, no sé, és dels primers que jo recordo del número pi fet per aquí. Després va venir el Pirei, que es van publicar uns quants, jo en vaig publicar 2, un encara està viu, l'altre ja està arxivat. Quan vaig jugar amb una sèrie de... es poden donar o tota o part, ja com vulgueu. Hi ha un altre número que és el fi. També n'hi ha un de místic, és molt bo, és a dir, jo el recomano realment, és a dir, és el mateix que el fi. És qüestió d'anar a buscar la seqüència de decimals i veure què passa. El número aquest també es diu Audi, perquè té la proporció àurea, és a dir, és la típica imatge de Leonardo, l'això àurea, no? I la sèrie que ens aproxima a l'1, 61, 80, 33 i acabat. Això ja és una... Com a, no sé, en principi, o si voleu també sèries, seqüents sèries o números. La sèrie del número E. El número E és una sèrie. És un sumatori i la podem aproximar. Bé, podem jugar amb el... Hi ha diferents d'això, no? Sèries Fibonacci. No aquí en aquí, però la Fibonacci és l'1, és sumar els dos anteriors. Després del 2, després del 3, 3 i 2, 5. També els poden aconseguir coordenades. És a dir, n'hi ha alguns de publicats amb Fibonacci també. Un altre sistema seria jugar amb lògica. Un dels més coneguts és aquest. És a dir, aquest se'l va inventar Einstein, això diuen, jo no he acabat de tenir clar, però crec que sí, i és jugar amb lògica. Aquests el que s'imposa sobretot, si no voleu avui en dia és un ordinador o paper i llapis, i l'aniran què lliga amb què lliga. Això al final arribes a unes conclusions, és a dir, i si això ho fas amb llapis o ho fas per l'ordinador, l'ordinador és apuntant. Aquesta és la solució real. Després també, si volem números, podem amagar jugant amb sudokus. Sudokus amb més o menys. També hi ha pàgines web que els solucionen. Si no volem solucionar, sempre es pot solucionar o nomogrames. Nomogrames... Avui és la riu. Quina ràbia. Quina ràbia. Un monograma és un poema. Que sí, Sergi? Però ja has arribat al final, no? Encara no? Ja està. Algú els tinc amagats, jo. Per a l'any que ve, no? Màxim del TV. Vaig cada bosc de Torre. Encara hi serà. Bueno, una altra manera d'amagar els misteris a mi m'agrada bastant. És bastant més complicat també, no? És jugar amb criptografia. Criptografia el que vol dir és el llenguatge amagat. Aquí amaguem coordenades i les amaguem. És a dir, això ve de l'època bastant antiga, de que es feien servir diferents tipus per amagar un missatge i no fos interpretat ni pel missatger ni si fos interceptat aquest missatger, és a dir, que aquest missatge arribés al destí. Nosaltres els misteris què fas? Encriptes d'alguna manera i dones alguna pista
o alguna cosa, o si no intentar desencriptar-ho. Un bastant senzill, un dels primers que hi havia era el César. El César són les mateixes lletres, de l'abecedari, les 26 lletres, amb dos cercles concèntrics. Això rotava. Aleshores, el que aconseguies era un desplaçament d'un respecte a l'altre. Si el desplaçament és 0, és a dir, el missatge origen i el destí és el mateix. Mantenim el desplaçament d'un 1, la A la convertim en B, la B en C, quan és de 2 la A a la C, i un dels típics que tenim, que això segur que us sona, això és el ROT 13, el ROT ve de rotació. És un César amb una rotació 13, és a dir, les 26 lletres les dividim en 13 i 13 i quan arribes a la M, bueno no, la A és la de la N i tornes a començar, és a dir, és el desplaçament de la A a la N fins al final. Aquest és bastant conegut i és el que es fa servir. Sí, no ho diuen avui, no? Un altre d'això que es fa servir, no és gaire conegut. En principi aquí el va traduir l'acord d'acords, és a dir, és repartir les 26 lletres amb un quadrat de 3x3 i després amb un aspa també ja no es feren les 4 que quedaven. Aleshores això, si agafem els diferents, la A per exemple seria agafar només això d'aquí, no sé si vaig estar a si aquesta seria una A, és fer servir això, no? Això els que es desencriptaria d'aquesta manera. Això, si voleu, és molt similar, si voleu dir-ho encriptar, jugar amb fons de lletres. Està malament, això? Està malament? El segon no sé, el segon no sé. Igual, és que jo ho vaig preparar ràpid. No, sé més. Aquesta d'aquí, aquesta seria la J, no? No. Sí, seria aquesta d'aquí. No, la M, Eh? La M és una No, però només s'agafa la part de... És que és a dir, és només agafar aquest joc, és a dir, aquí vindria aquest d'aquí, no, aquest d'aquí seria el mateix. És el que diu. Has tallat massa. Sí, no? Per això ho dic quan m'entestes. Això vol dir que seguim. No estava fet expressament, és a dir, això és un error. Sí, està mal tallat, eh? És a dir, l'original s'ha de fer. Això és un error, és a dir, està bé, és a dir, ha sigut el retallat, que la M sí que realment és dir, s'agafa aquest d'aquí amb el punt, igual que la D seria sense punt. Aquestes serien les maneres d'encriptar de manera més senzilla. A partir d'aquí, això es faria en principi en paper i llapis, si voleu, però avui en dia ens trobem en l'era dels ordinadors que ens faciliten i ens compliquen al mateix temps la manera d'encriptar i desencriptar, no? Aleshores, la primera que hi ha és la taula rasa. Aquest el que fas és que vas desplaçant totes les lletres, una posició cada vegada, i tens una manera d'encriptar. És bastant feixuc fer-ho a mà. Hi ha els ordinadors buscant pàgines, és a dir, això ens ho facilita molt. El tipus, una variant d'aquesta, de les més normals, no, aquesta encara no, és el Vigener. El Vigener és fer servir aquesta, però amb una particularitat de que fem servir una clau.
I aquesta clau, coneguda per l'emissor i el receptor, és la que permet un altre desplaçament perquè no sigui l'OVNI. Una altra manera d'encriptar, aquesta ve de l'època de la guerra, és la maquinària. També n'hi ha alguns, algun dia riu. A Montserrat n'hi ha un, també es diu urbanisme. I no gaire lluny, aquí a Tarragona tenim un altre, també, que es basa en l'urbanisme. És una màquina que van fer servir els alemanys a la guerra, amb una sèrie de rotors i tot, és una nova canviant. Tant l'anterior com aquesta, és a dir, igual que la criptografia més clàssica, una lletra equival amb el mateix caràcter, aquí no. Una mateixa lletra, conforme vas encriptant, et va donant diferents lletres. És a dir, això ho complica molt. Aquí estan els d'això, no? Una altra manera d'encriptar és el quadrat del Polybius. El quadrat del Polybius és repartir les 26 lletres en un quadrat de 5 per 5, amb l'única particularitat que la I i la J comparteixen espai. I així podem posar les 26 lletres en 25 caselles. Això per encriptar-ho s'encripta per fila-columna o columna-fila, això depèn de la... Però bueno, si no et surt d'una manera és de l'altra. Originalment jo crec que és columna-fila, però per què no fer fila-columna? Només obtenim parelles de números per obtenir una lletra. Una varietat d'aquestes, el Fairplay, que és el mateix Polybius, però igual que fem servir amb el Vigener, fem servir una clau. Aquesta clau ocupa les primeres caselles, si es repeteix no es posa 2 vegades, i després s'ordenen les lletres que queden. És a dir, si la C ja la tenim aquí, doncs la B saltem a la B. Aquí es posa la clau tal qual, sense ordre alfabètic, i una vegada acabada de posar la clau, ja és les lletres que queden. No sé si tinc més. Vale, no. Hi ha més tipus de xifrat. Es pot xifrar, per exemple, fent servir un llibre. De la manera senzilla, al Megamind es feia servir un que es feia servir a l'índex. Però ningú et diu que puguis agafar un llibre que sigui de domini comú, Bíblia, l'Estatut, el que vulguem. I aleshores, què juguem? Amb el número de pàgina, per exemple, línia i caràcter. Anem donant ternes de números i allà obtenim una lletra. És impossible repetir-ho i, bueno, són divertits aquests, i n'hi ha alguns també, no? I una última cosa que també es fa servir, no és gaire... No n'hi ha gaires, però n'hi ha algun, que seria fer servir també una anàlisi de freqüències. Les lletres totes les reparteixen per unes freqüències. Tots els idiomes tenen unes lletres que es repeteixen més que unes altres. Aleshores, te poden donar un text que al principi no saps com desencriptar-ho, però ve donat per una anàlisi de freqüències. En català, si les voleu, són E, A, O, S, R, N, és a dir, la E és la lletra que més es repeteix. Si agafeu un text, un llibre, compteu les lletres E, totes les lletres i les classifiqueu, la que en principi dona una freqüència més elevada és la lletra E. En anglès no sé quina era, sí que ho sabia, però ja no. També és la E? Sí, no. Això és molt útil si escriveu un text, per exemple, hi ha un text que sigui més de 3 frases, 4 frases, una vegada, i està encriptat d'alguna manera i no tenim ni idea de quina manera està encriptat, doncs tu pots fer una anàlisi de freqüències i dius, doncs segurament això deu ser la E, segurament això, i llavors així pots mirar si pots identificar una paraula o si no, és una manera com pot estar encriptat d'alguna altra manera, però pots sobrepassar-ho, diguem, fent una anàlisi de freqüències que funciona sempre. Jo aquí a Catalunya en serà igual n'hi ha més, però conec un que sí que fa servir aquest... A més, el que l'amaga no és ni d'aquí, és suec. Acostumem a fer sovint. El? Acostumem a fer sovint, això de l'analitzar freqüències. Bueno, Sí, cada dia. és una manera de començar si no sabem per on atacar, no? És a dir... El teu podria
ser precisament el joc, podria ser una anàlisi de freqüència, com vostè m'ha dit. I uns colors que, curiosament, són els de Sant Martí, també, no? Però bueno, és igual. No sé com es soluciona, és a dir, estic donant cap pista perquè no he aconseguit solucionar-ho, és a dir, ja ho dirà ell si vol, o el faci difícil, ja diran... A part d'encriptar textos, també podem fer servir el que se'n diu estenografia. Aquí només ho explicaré una mica per sobre, però bueno, és igual, estenografia és amagar, de fet és el mateix, és a dir, és amagar l'escriptura. Originalment es feien servir una mena de tabletes de cera on s'escrivia per amagar-ho. Avui en dia amb els ordinadors què fem? És a dir, amaguem coses fent servir imatges, fent servir música. És una manera de passar per la... Originalment això es feia servir per passar per les xarxes coses que no es tenien que passar. I s'encriptaven o s'amagaven dins d'uns altres arxius en principi ofensius. Però bueno, dins anava un treball de projecte que es pot dir, no? Si voleu d'això hi ha molta bibliografia a internet i bueno, un tema divertit. Però bueno, això ja com vulgueu, no? I hi ha una part final, aquí és el pensament lateral. I no miro ningú. Pensament lateral és a dir, a mi em costa molt, jo és que soc massa racional i aquí t'has de deixar, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, és el que dic aquí, no pensar ja en el patró habitual, és a dir, pensar fora de la caixa. Obre't, no? Encara el problema d'una manera diferent, no? Un exemple que diu aquí és dir, no es busca una cadira, es busca seure. Al final el que busques és la cadira, no? Per poder seure, però... Aleshores, un exemple que posaven aquí és dibuixeu, era 4 línies que connectin els 9 punts sense aixecar el llapis del paper. Això d'una manera racional és una mica complicat, no? Però fet d'una manera lateral, ningú et diu que puguis sortir-te dels punts, no? Clar, tu intentes no sortir dels punts, si ho fas sense sortir dels punts és impossible, és a dir, tu comences per aquest punt d'aquí, aleshores aquí et surts per arribar aquí, tornes a sortir i tanques. I tens les 4 línies amb 3 punts cada una. El típic exemple de pensament lateral que surt de tot l'arreu és aquest, no? Que aquest és tan senzill com donar-li la volta. Fins aquí més o menys és el que jo volia explicar. Si voleu preguntar o que sigui, de manera ràpida, i bueno, ja hi ho dejo. Però això és... Algú vol saber alguna cosa? Deu haver llibres sobre enigmes o misteris, suposo, molts publicats de matemàtiques. Llibres online o llibres físics? No ho sé. Llibres físics, hi ha molts llibres d'aquests des de sudokus a acertijos, si no sé com es diu en català o coses d'aquestes. Allà et pots inspirar per fer vistes, per tenir una idea, i internet tampoc pots. Internet, és a dir, el que se t'ocorreixi és qüestió de posar-li al senyor Google i tard o d'hora hi trobes alguna cosa. Llibres, bibliografia per aprofundir, també. És a dir, des de tesis, de gent que ha fet coses, clar, és a dir, no estan basades en el món del geocaching, però nosaltres ens el podem fer venir al nostre camp. Sobretot el tema d'estenografia, criptografia, temes així una mica més complicats, no? M'he fixat que, sobretot, especialment amb l'arquitectura, està ple de coses, de misteris, no? Sobretot els capitels de molts esglésies romàniques i demés, que dius, quin significat voldrà dir
aquesta cosa. Per exemple, la catedral de Tarragona, a la porta principal, als dos costats, hi ha unes baldes, hi ha un dimoni que està dant-li canya amb una serp, o no sé què és allà, amb uns animalots. I dius, aquest és un misteri que el que ho va fer això, què té a veure? Un dimoni amb una església, a la serp, bueno, deu tenir una explicació lògica, no? Normalment, a l'època en què es van construir esglésies, ermites, sobretot catedrals, els que manaven eren els mestres d'obra. I aquests feien d'obra eren els que, des que marcaven les pedres, té la seva lògica. Però sempre podia sortir algun il·luminat que podia fer coses rares, és a dir, això sempre n'hi ha hagut i n'hi haurà. Tot això representava llegendes, històries, era la representació del bé sobre el mal. El que no havia cobrat el Pica Pedrer. Però no porten coordenades, nosaltres volem coordenades. Ja. Sí. Del còdic font. Vale, sí, és veritat. Fem ara. Només una última cosa. Ja ho he dit abans, el tema de per aconseguir les coordenades, fins ara hi havia el GeoChecker o el Check, una altra pàgina que només permetia coordenades, però fa uns anys cap aquí ha aparegut el Certitude. El Certitude juguem amb coordenades, Santi, si vols dices, o amb frases, paraules. A mi personalment el Certitude m'agrada la vessant coordenades. És a dir, nosaltres juguem amb coordenades i hem d'obtenir coordenades. Les frases, els jocs de paraules, fem-los servir per cadascú com vulgui, no? Però per què no fer-los servir per obtenir coordenades? Posar-les allà, una finalitat que jo li veig al Certitude, per exemple, és arribar a un punt on hi ha escrit alguna cosa que no hi ha manera d'aconseguir-la i aleshores és dir, això sí, va servir el Certitude i allà es donen les coordenades. Has d'arribar a aquest punt trobaràs que sigui una escriptura a la porta de la catedral i aquesta part escrita, és per arribar a les coordenades. Si el que deia ell, si alguna vegada es fes una Megamind 2, probablement es fes servir la Certitude, perquè la Certitude amb coordenades. Aconseguir coordenades, perquè el Certitude el que faria seria de jutge de qui ha guanyat o qui no. Aquí, al final càntic, la gent es tenia de creure la nostra bona fe, no? És a dir, des del primer correu, així ho vam fer, és a dir, el correu que arribava era el correu que publicàvem. No vam ajudar ningú. És més, el Santi, si ho recorda, vam cometre un error a l'última etapa. Vam cometre un error, la història ve perquè vam canviar l'ordre de 2 etapes. La primera que sortia, no recordo si sortia a la 6ª o la 7ª, i les vam intercanviar. No, tu això no ho saps, això és cosa nostra, no? Sabràs per on arriba. Aleshores, a l'intercanviar-les, cada etapa donava alguna cosa per aconseguir la coordenada final. A l'intercanviar-les no vam tenir en compte aquest canvi i no es podia resoldre, perquè 2 d'elles estaven canviades. Només hi havia 5 equips que havien arribat a resoldre l'última. Només amb aquests 5 equips els hi vam enviar un mail demanant disculpes perquè ens havíem equivocat i que tornessin a intentar-ho, que havíem resolucionat el problema. Els que no, com sabíem qui havia solucionat, els altres no els hi vam enviar perquè ja vam solucionar-ho. Un cop arribessin ja trobarien d'això, però clar, hi havia 5 equips que en principi estaven en igualtat de condicions per aconseguir l'allò. I els hi vam enviar el mateix mail a tots demanant disculpes i dient que tornessin a mirar-ho perquè vam cometre un error. Però vam cometre l'error perquè volíem començar precisament com era la Megamind amb el kit aquest dels cotxes dels autos locos. I hi ha 2 tipus més que es fan servir avui en dia com els mysteries, que són ara una cosa que està bastant de moda, que són els geoarts. Els geoarts, a part de mysteries, es poden fer servir Polygoes, es poden fer servir letters i fins i tot multis, perquè les coordenades finals no coincideixen i poden amagar allà o combinació d'ells. Tradicionals. Tradicionals. Els tradicionals, el problema que tenen és que la coordenada final és la coordenada d'allò, si el tens situat, per què no?
A Amèrica hi ha jocs fets de tradicionals perquè allà és desert. I allà no tenen problema, no? Però aquí sí, aquí no podem amagar-les amb tradicionals. Sí que potser podem fer servir algun tradicional perquè sabem que allà va un i podem jugar amb diferents tipus. I després hi ha un altre tipus de mysteries que això donaria per debat per un altre i hem parlat hem parlat moltes vegades, que són els famosos challenges. Els challenges avui en dia, no sé, jo no ho vaig arribar a entendre, que estaria un any sabàtic, entenc jo, per debatre què fem els challenges i després ho van deixar igual. Bé, no. Han posat moltes directrius, moltes d'allò que no hi ha manera de publicar coses que se t'ocorreixen. L'han tancat molt. Però no és un misteri, o jo considero que no és un misteri. Jo penso que tindria de tenir una altra icona diferent, completament. Però això ens hi podem queixar o no, però no crec que ens arribin a ficar. No és tant per posar... Els challenges potser fos un bon. És que el challenge, tal qual l'han publicat ara, és a dir, ve a ser un tradicional, perquè la coordenada final i la coordenada inici han de ser les mateixes. El que passa és que per poder signar-lo has d'aconseguir el repte que el creador et proposa. Pots entrar a jugar o no, això ja, però no sé, jo no ho considero un misteri, això. L'únic, estàs competint si vols amb tu mateix o aconseguir un repte, però ja està, no té més. Jo crec que el tindrien de fer servir de manera diferent, però també és la meva opinió i